Quin hàbit és clau per tu per tenir claretat mental? Hi ha diferents hàbits, o diversos hàbits, que crec que ajuden molt. Cadascú ha de trobar el seu. Jo et puc dir, com t'he dit abans, alguna de les coses que faig, però evidentment cada persona és única. Com diu el Tony Robbins, el millor coach del món, fer diners és una ciència. Si tu fas les coses d'una manera, guanyaràs cada vegada més diners. El benestar és un art, perquè cada persona té les seves pors, les seves inseguretats, la seva manera de concebre la vida, les seves creences, els seus valors, els seus dons, els seus talents, els seus desitjos. I llavors el benestar és un art. Cada persona ha de trobar la seva manera. El que passa que en el món on vivim, si no ens atenem, és molt difícil estar bé amb un mateix. Llavors, una persona pot anar a ioga, es pot començar per moltes coses, pot començar per la lectura, el meditar, el visualitzar. A mi, algo que m'encanta, m'ajuda i és, entre cometes, un mindfulness perquè necessites atenció plena, és la lectura. He llegit centenars de llibres, centenars. Ara des de fa un temps els estic apuntant, però 100, no sé si podria dir 1.000, perquè no els he comptat, tots. Quan me recordo un que he llegit els vaig anotant, però centenars. I crec que la lectura, a part, transforma. I es pot començar per aquí. I si costa molt la lectura, comença per veure vídeos de persones interessants que t'ajuden a nivell personal o a nivell professional. Però meditar, coses que et fan parar, estirar-te a la natura, banyar-te amb aigua freda, a casa, però no en un riu. Vam anar amb uns amics a la muntanya el diumenge passat, novembre, i em vaig banyar amb uns gorgs. Impressionant. Això et connecta, et porta al present, et connecta amb l'essència. Cadascú ha de trobar la seva manera.